La logopèdia és una professió dinàmica, en contínua evolució. Ha de vetllar pel benestar de les persones i per això és imprescindible la comunicació entre els professionals que la formem. Cal establir un diàleg obert, de coneixement, d'ajuda mútua. Cal un espai que ens aculli i ens protegeixi, que ens doni veu pròpia com a col·lectiu. Aquest espai és el col·legi. El Col·legi de Logopedes de Catalunya ens dona un marc de legitimitat institucional per relacionar-nos amb l'administració pública, amb les universitats, amb societats científiques, amb associacions de famílies i amb altres col·legis professionals. El CLC ens ajuda a fer-nos visibles per defensar els nostres interessos i els dels nostres usuaris. Som conscients que la nostra feina té un impacte directe sobre la vida de les persones. Per això tenim l'obligació de buscar l'excel·lència i de promoure els valors de la professió en l'exercici professional. El Codi deontològic del CLC s'actualitza periòdicament a partir de la reflexió ètica conjunta i serveix de guia per a la pràctica quotidiana. El col·legi intervé quan es contravenen aquests valors deontològics establerts entre tots. És responsabilitat de tots protegir els usuaris de les males pràctiques i l'intrusisme. És la nostra responsabilitat oferir la millor assistència i que la pràctica professional estigui basada en la millor evidència científica disponible. El col·legi proporciona formació continuada acreditada pel Consell Català de Formació Continuada de les Professions Sanitàries. Això vol dir que les formacions se sotmeten a una avaluació externa que en garanteix la qualitat. També crea espais per compartir coneixement i per reflexionar sobre el model d'atenció. El col·legi està al servei de les persones. La cooperació és essencial per posar la logopèdia al centre de la prevenció, l'avaluació, el tractament i l'estudi dels trastorns del llenguatge, la parla, la veu, la deglució i altres funcions orals no verbals. La teva aportació és molt important en aquest procés. Apropa't al col·legi, proposa, opina, participa. Junts som visibles, professionals, forts.